La inflació ha augmentat al febrer per segon mes consecutiu després de les davallades de final de 2022. Un any després de l'inici de la guerra d'Ucraïna, l'IPC se situa en el 6,1% en taxa anual. A més, ha crescut un 1% en comparació mensual. Segons l'INE, els principals responsables són l'electricitat i l'alimentació. L'economista Pau Montserrat alerta, a més, que la inflació subjacent, la que no té en compte energia i aliments, ha marcat un rècord absolut. Totes aquestes dades el que ens estan dient és que ens estem empobrint, els treballadors i els autònoms que tenen sous que no pugen o ingressos que no pugen com la inflació són més pobres que abans, i que la lluita que està tenint el Banc Central Europeu pujant tipus encara no ha acabat de funcionar. I per efecte directe de les pujades de tipus d'interès del Banc Central Europeu, l'Euríbor ha tancat el febrer en el 3,53%, la taxa més alta des del desembre de l'any 2008. En els darrers 12 mesos, l'índex de referència per a la majoria d'hipoteques ha passat d'un 0,33% negatiu a l'actual 3,53%. Una pujada que ha disparat les alertes. Estem xerrant d'una pujada dels 3,80. 3,80 punts percentuals és una barbaritat. De fet, són per hipoteques de 180.000, 25 anys i Euríbor més 1, són aproximadament 4.000 euros a l'any, uns 300 i pico més. És una burrada. Per una família, jo ho definia com una salvatjada hipotecària. Una situació que està lluny d'aturar-se. Montserrat vaticina que l'alta inflació a tota Europa, i en especial a Alemanya, farà que l'Euríbor superi el 4% a final de 2023 i no preveu que comenci a davallar fins final de 2024 o fins i tot 2025.